5 anys han passat de la mort del reconegut polític pacifista, sacerdot i autodoctorat en filosofia Lluís Maria Xirinacs. En el seu honor, la comissió que porta el seu nom ha volgut retre-li homenatge amb una pedra memorial situada al Parc Font dels Oms, al barri de Can Canyes. La vida és un camí que vas caminant, vas passant per un camí, aquí, per exemple, aquí a la vora de la Riera, no? I es van obrint moltes coses, van sortint a la llum personatges i gent que ara és l'hora, no? Hem cregut, aquell moment va ser que era l'hora de tocar aquest tema, Xirinacs, no? Perquè començava a ser oblidat, començava a no parlar-se d'ell, i esclar, és molt fàcil anar a buscar els personatges idonis, no? I en Rodri, doncs en Jaume Rodri era un personatge que el CIA el tenia. Immediatament doncs, es va fer un forat amb tot això i ja s'ha seguit fins avui, que ha sigut fantàstic. Per continuar la commemoració del 5è aniversari de la mort d'Ofrena, es va inaugurar una exposició a l'Espai 31 que va restar oberta durant una setmana i s'hi podien veure diferents fotografies d'en Xirinacs i un audiovisual amb diverses fotografies de la vida de la persona. Durant els dies de festa major, la capella de Sant Corneli va estar oberta per una performance, Impacte de silenci. Una vetlla de silenci en record a Lluís Maria Xirinacs.